Saps que el català disposa del millor cercador digital de dubtes lingüístics del món i un dels més utilitzats, l'Optimot? Els diccionaris i cercadors en línia s'han convertit en el millor amic de la redacció de textos perquè ens permeten resoldre els dubtes de manera ràpida i fàcil. Entre totes les opcions disponibles, el cercador del Servei de Consultes Lingüístiques Optimot és l'opció predilecta. Aquest cercador és totalment gratuït i pot donar resposta a tota mena de dubtes gràcies a una àmplia base de dades lingüístiques creada a partir de fonts d'autoritat reconeguda. Una de les fonts del cercador són les fitxes de l'Optimot, elaborades pel Servei de Consultes amb l'objectiu de difondre la normativa lingüística vigent i d'explicar qüestions relatives a l'ús de la llengua d'una manera concisa i didàctica. El servei també disposa d'un servei d'atenció personalitzada amb més de 87.000 consultes lingüístiques ateses. Tot plegat ha fet que l'Optimot sigui un dels webs més consultats de la Generalitat i que s'hagi consolidat com un recurs de referència per als reptes lingüístics de la societat actual.